not creative enough, we're not positive enough. It's coming home, it's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home, it's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home. Vamos a seguir y vamos a ganar todo. Good evening. Good evening. I think it's bad news for the English game. We're not creative enough, we're not positive It's enough. coming home, it's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home, it's coming home, it's coming home, it's coming, football's coming home. Ei, què em sentiu? Però jo em sento al directe. Ah, pues ves ahora al directo. TC Roger. De fet, jo em sento, no? ¿Natres? Ara. Ara diu que sí, A mi em sentiu ara, per exemple? No. Ara sí, diuen, No, però te sents per fora. Perfecte, Gonçal Genís i Marcel, el Carrerós. Diu que sí, A mi em sentiu ara, per exemple? Ara ja. Ara sí. Sergi, puja una mica el volum. Estic de tècnic. Bueno, ja podem pegar, nois. Arribem a la predicció. No sentirem l'himne de l'Europa League. Ara ja se sent, s'hauria de sentir. Ja. Vale, va, doncs comencem. Bueno, ja heu vist la intro, obra del nostre fenòmeno. És una passada, ja us la compartirem. Sap greu aquests problemes tècnics, és el primer dia que estem intentant portar a terme totes aquestes noves millores audiovisuals. Però bueno, com deia, estem ja davant d'un partit molt important perquè, com ja veieu, el Barça està molt bé a la Lliga, que és el gran objectiu de la temporada, però necessitem recuperar sensacions a Europa. I per molt que sigui l'Europa League, aquest és un gran partit, amb un estadi fabulós, que enfronta dos dels equips més en forma actualment. El Man U està tornant aquest any en una història molt similar a la nostra i gràcies a haver posat per fi un bon entrenador i que actualment segurament té, si no el que més, un dels millors jugadors d'Europa o com a mínim el que més en forma està. Així que avui no ens juguem només passar, sinó que ens juguem començar a tornar a guanyar certa reputació que hem anat perdent en territori europeu en els últims anys. Us presento els meus amics l'altre cop. Avui falta el Víctor, el gran antiperico, però per ara hi torna bé el Gonçal, que torna amb més ganes que mai, el Sergi, que estarà allà per portar-vos les últimes novetats, com sempre, a través de les dades,
Sergi, i l'Armengol, que tornarà a deleitar-vos amb el joc de moda de Catalunya, amb un format encara millor com és el Kahoot des de l'altre dia. Així que no us despisto més i anem al gra amb aquesta mitja hora, que ens agradaria que fos una, però avui ha anat així, plena d'animalades. Va, 1, 2, 3, puta United i comencem. Com esteu, nois? Bé, impacients. Exacte. Sí? Com veieu el partit d'avui? Com veieu? Difícil, tio. Sensacions, Juga sensacions. atac per a l'altre equip i no tenim a Pedri i Gavi. Ja, Què sensacions. vols que et digui? I Europa, tio... Què jugarem amb... Què tenim alineacions? No, és el que anem a mirar. Jo si veig Busquets, Robertos i coses d'aquestes... A Pues... veure, voleu-vos la... Tens Sergi. Sergi, com veus tu el partit? Jo he fotut, la veritat, però no, has esperat un segon que miro l'alineació i te la comento. Vale, comentem amb els nostres. Per ara puc comentar el xat, que veig que estan... Moltes gràcies a tots per ajudar-nos. No, vull el xat a fondo, Està molt a fons del xat. Hòstia puta, Hi què havia està passant molts de tot? seguidors. Moltes gràcies a tots els que ens heu ajudat. Ens pregunten on tenim el president Cotiu. El Cotiu està a classe. No sé en quina classe ni de què. Estan molt sospitós, però t'ho juro que ens ha dit que està a classe. I no sé si és excusa o alguna cosa, però ja... Llavors ho posarem a Insta a veure en quina classe era. Classe antiperica. Sí, no sé. Classe de radicalització. Genís, mentre estàveu en els problemes tècnics, hem tingut un Prime. Rostorio 5. Rostorio. No sé qui és, la veritat. Que gran, Rostorio. Que grande, Rosturio. Però, bé, això. Vale, us comento l'alineació si voleu. Vale, va, som-hi. El Didac diu. Grande. Merci. A tots, perdó Sergi, tallo, a tots, si ens podeu ajudar a través de subscriptors, que és el que ens pot ajudar, estem fent compra de micros, estem fent compra de nou, bueno, per millorar el que és el so, la imatge i tot, així que tots els que pugueu ajudar-nos a través de la subscripció, és un esforç molt, molt bo per nosaltres, moltes gràcies. Hi ha lluita de Didacs, pel xat. Ja. Didac Pons i Didac Sellar, no em sembla? Ah, mon cosí. Hòstia, grande Didac. Va, comentem l'alineació, va. Tira, va, tio, que quede Som-hi. Que tenim poc. Va, Ter Stegen a la porteria. Sí? Llavors juguem amb 4 darrere. Alde, Christiansen, Araujo i Koundé. Vale. Val? Jo crec que avui el que farà Xavi és no vagi Rashford, ficarà Araujo. Sí. Però bueno, jo crec. Llavors, 4 mig camp, Busquets, Kessie, De Jong, Roberto i Hernandez, Lewandowski i Rafinha. No es va de subscriptor, Hòstia, ara de subscriptor, Avui- Javi Ras. Ha virat 4 mesos Avui ja. anem a fondo, Com veieu l'alineació? Valoració ràpida. Rafinha Lewandowski. 4-4-2. Els que havien de sortir en teoria. Qui són? Qui són? El Humberto, el Kessie, De el Jong i De i... Jong i Busquets. De Jong i Busquets. Sergi, valoració. La que m'esperava, la veritat. Però quina valoració en fas tu? Hauries fet algun canvi? No, potser hagués aprofitat la tendència positiva de Ferran, però bueno, Sergi no pot fer un mal partit. Jo Trobo malament. hauria fet el mateix que tu. Jo hauria posat Ferran al lloc de Roberto. El que em fot és que per A, per B o per C, sempre arribem als trams importants de la temporada, o amb expulsats, o amb sancionats, perdó, o amb lesionats, o pel que sigui. És a dir, a l'octubre, no, és que estan lesionats, vale, però estan lesionats. Ara igual, no, és que si avui ens fotem una patacada, bueno, és que clar, el febrer està... Bueno, doncs tornem a estar lesionats. Sempre és per un motiu o altre, tio. Bueno, és que jo, Gonçal, Sí, fa no sé. dies que... Puta mala, no sé si és mala sort, preparació física o el que sigui, tio, però Poc optimisme, no, estem fatal. Sí, jo no Sí. sí. Poc Home, és que l'alineació tampoc hi pot saltar d'alegria. Poc més pot fer, vull dir. No, no, està clar, està clar. Bueno, jo hauria aprofitat Ferran. Bueno, però també et diré una altra cosa. A Pablo Torre, aquest xaval, no l'hem vist mai. No sabem si està preparat per jugar o no jugar. I no l'has inclòs en cap moment de la temporada, no l'has fet entrar en cap rotació i potser pues, és més bo del que ens pensem. I potser en comptes de puto Roberto pots ficar aquest xaval. És que ja de saber. No és només amb el que tenim. Bueno, és amb el que Xavi ha volgut tenir. Ja, però a dia d'avui no el pots ficar.
No, avui claríssim que no, però potser prova a l'octubre, Sí. prova al novembre, prova aquests 15 minuts, 20 minuts, no tens ni idea de com et sortirà. Bueno, veig poc optimisme, no? Com ho veieu aquí? Hem de preguntar al Didac què? No, que avui he buscat, quan buscava dades per el tema de l'aposta i tot, que ara la passarem, Gavi no descansava des del dia del 0-3 del Bayern. Pedri només ha descansat els dos primers partits de Copa. Vull dir que les rotacions són escasses al mig camp i ara ens trobem que juguem amb el Kessié, que encara no sé si dona un pas endavant o enrere, i el Rou Muerto, que juga perfectament al Bellcaire. Jo el que sí no ho veig tan problema perquè últimament ho està fent bé i en aquests partits pot estar bé a Europa. Però els dos, aquí veig el problema. El Roberto és molt justet, És que si com a mínim té el físic per jugar a Europa, però és que el Roberto no té el ritme per jugar a Europa. Ni cames, ni pulmons, ni toc. Correcte. Ja tornem amb els Arturos Vidals de turno i els Paulinhos de turno. No, però com a mínim té pulmó, Sergi, és a dir, no jugaria titular si hi hagués els bons, però bueno, dintre el que cap pot complir bé, però és que l'altre no pot complir bé en aquests partits. Què rius tan, malparit? Bueno, ja veurem. Qui? Tu, Sergi. No, però tinc aquí convidats, aquí a casa. Ah, vale. I... Qui, el Robert? No, dos de la feina. Ah, vale. Molt bé. Un és del Escolta. Madrid. Ui, mateu-los, pues. No t'he convidat? Va, escolteu-me. Sergi, anem endavant, perquè tenim poc temps. Just abans de fer les 3 seccions ja, jo porto 3 claus molt curtes, que penso pel partit d'avui. El Sergi us porta l'aposta i algunes dades per ajudar-la. I després l'Armengol acabarà amb el Kahoot, ¿vale? Si hi ha temps. Si hi ha temps, però segurament sí, un Kahoot curtet. O si no fa el Ei, postpartit. si no, tranquil, El postpartit. li diem a Barça que estigui 5 minuts Clar. més, saps? I si no, us quedeu aquí mentre mireu el partit al començar. Escolteu-me. Jo ni seré. Va, porto unes preguntes que heu de triar, ¿vale? Amb algunes comparacions. Un moment, podem ficar música de picar, si voleu. Ja tinc ficada. I després podem posar també el veritat o mentida. Porto algunes preguntes ràpides, nois. Rashford o Lewandowski? Sí, la que s'ha de fitxar ara és Rashford. Rashford. Però de moment actual, de qui vull, qui m'agrada... Què vulgueu? També podeu dir de moment actual o de jugador en general, que vulgueu. De Jong o Casemiro? De Jong. Són diferents. Oh, clar, gràcies. Per això busco jugadors que es puguen comparar entre ser diferents, clar. Tu avui et diuen al teu equip, qui prefereixes, de Jong o Casemiro? Avui de Jong, pots 5 anys Casemiro. Clarament. Jo continuo preferint Casemiro. Araujo o Varane? Següent pregunta. I aquesta és bona, la última. Xavi o Ten Hag? Xavi sempre. Xavi. Sergi, Xavi, què em dius? Uf, diré Xavi perquè ho he de dir, però ja saps què penso de Xavi, jo. Per això la defensa. Vale, una pregunta que tinc per vosaltres. Emulant a la TDT, ells la fan a l'acabar el partit, la te la fem abans. Heu de dir només veritat o mentida. I per què, vale? Si el Barça avui cau a Europa, la temporada es pot considerar ja com un fracàs? Veritat o mentida i per què? Mentida. Mentida, em suda la polla a l'Europa League. Vale, mentida, jo també, No, ho dic perquè crec que el Víctor aquí hauria dit veritat. L'he fet pensant que hi hauria el Víctor. Sincerament, i ràpid, perquè no tenim temps. Si es guanya Lliga i s'elimina el Madrid a la Copa del Rei, és un d'això. Jo vull fer una... Jo crec que si guanya la Lliga és una bona temporada. Genís, Digue'm. jo vull fer una promesa, aquí, avui. Vale. Fes-la, I és real i la tinc bastant... saps? Una promesa. No. Ojo, nois, ojo. Atents que ve els nous invents. Vale, una promesa, Sergi, un moment. A veure... Estan aquí de testimonis també els dos de la meva feina,
Al tanto perquè hi ha un Sergi vol fer una promesa, algo... Vale, ja la puc dir. Ja puc dir, Sí. Vinga, si el som-hi. Madrid, si el Madrid no guanya la Champions, Sí? surto de Bellcaire a peu fins a Montserrat. Vale. I qui es vulgui afegir, que s'afegeixi, però estic cagat. Jo hi vaig amb bici. A peu no. Jo a peu, un cap de setmana. Jo és que tinc tot molt assumit que guanya el Madrid la 15. Ja ho tinc assumidíssim. És que aquest any no hi ha equips forts. No. Bueno, No va. hi ha ningú. Si és més fort aquest partit d'avui que el 90% del de la És que Champions. per mi que li donin ja la Champions. Però sí. Escolteu-me, va, Sergi, comencem amb les seccions. Ens portes una posteta i unes dades per corroborar-la, no? Sí. Bé, ara la penjarem a l'Instagram. Vale? Sé que hem estat molts dies sense fer-ne, però bé, l'aposta d'avui seria más de 0 goles en el encuentro. Tot això és un crear apuesta, ¿vale? Vale. Más de 0 goles en el encuentro entre los dos equipos. Más de 2 corners en el encuentro para el Barça. Y menos de 2 tarjetas en la primera mitad. Quota? 2,37 quota. Quan l'he mirat jo a la tarda, Pots repetir, sisplau? Sí. Más de 0 goles en el encuentro. Sí. Más de 2 corners en el encuentro para el Barça. Y menos de 2 tarjetas en la primera mitad. ¿Vale? Aquí realment el que s'ha de comentar és que la que fa pujar realment la quota és el menys de 2 tarjetes en la primera meitat i sincerament és un àrbit poc targeter, és un àrbit que promitja a la Liga una mitjana de 2,33 targetes per partit, és a dir, bueno, ja el veureu, és un àrbit molt típic d'Europa. Ara no et sabria dir el nom, però bueno, amb el nom no el sabreu. Si quan el veieu ja direu, ah, sí, vale. I, bueno, promitja molt poques targetes, la veritat. I després també n'he pensat un altre, el United promitja 18 xuts entre els 3 pals i fora. 18 xuts i el 13,5 es paga a gairebé 2 euros. Vull dir que aquestes són les dades i les apostes que portem per avui. Ara les penjaré a l'Instagram per la gent que ens està mirant. Així m'agrada. Feu la prepartit, que si no l'he Jo he fet la meva pròpia, però aquí no la dic. Ara hi vaig. L'oficial és la teua. I tu, Sergi, com hi va, no? Amb una cerveseta. Home, Full equip, eh? Sí. Vale, ja t'he dit Sergi, que tinc convidats a casa i que això fa ambiente. pues passem a la meva secció. Avui he preparat una cosa molt ràpida. No és ben bé una secció, simplement vull analitzar, no sé si estareu d'acord o no, a veure què us sembla, les 3 claus per mi del partit. Vale? Per mi la primera és el marcatge d'Araujo a Rashford. Per mi, ara mateix el jugador més en forma d'Europa, no vol dir que sigui el millor, sinó el més en forma d'Europa. 16 gols amb 17 partits des que ha tornat del Mundial i la sensació d'una velocitat imparable. Llavors, si Araujo és l'únic que el pot marcar, de quin dependrà per mi moltes parts del Barça, se'l pot parar amb moltes possibilitats. Segon, el rendiment de Sergi Roberto i Kessie i aquest mig camp invent de 4, amb aquesta gent. Com pot aguantar una mica el partit? Perquè jo no ho veig clar. Llavors, depèn del seu rendiment, especialment de Roberto, perquè jo confio en Kessie, però especialment de si pot estar com a mínim interpretant bé la posició, pues, potser tenim dades. I per mi, si les dues primeres claus aguanten, la tercera clau, per mi avui és que tinguem un revulsiu. Anem curts a dalt, amb Ferran i amb Lewandowski i Rafinha sols, i crec que el Barça intentarà aguantar molt. Llavors, o Ferran o Ansu han de ser claus avui quan surtin, un dels dos. Hi ha algú que dels dos que si tenen una eliminatòria viva a minut 70 et canvi el partit avui o sigui capaç. Llavors, veig aquestes 3 claus, el marcatge d'Araujo a Rashford, el rendiment de Sergi Kessie en aquest nou mig del camp i que la possibilitat de que un revulsiu et pugui canviar el partit, ja sigui Ferran o sigui Ansu, sobretot Ferran, que ve una bona dinàmica i sembla que mentalment més alliberat. Com ho veieu? Jo tinc cloc aquí els canvis de Xavi. O sigui, tu que el 70 ha de ser clau revulsiu, però l'ha de posar revulsiu. Sempre estem queixant de que fas canvis molt tard. Vull dir que això també... Sí.
Sí, sí, sí. Que és clau. Em preocupa molt les amics del camp perquè generalment quan te'n vas a jugar a Anglaterra t'adaptes al seu estil de joc, al que és aquest intercanvi de cops, aquest tu a tu, i avui serà tractors contra motos. Ja. Jo és la meva I por, això i preocupa per molt. això hauria posat Ferran, perquè ja que no els aguantaràs el ritme mal que mal a l'intercanvi de cops, tu tenis més per fer cops també, saps? És a dir, per mi avui surts a fer una cosa que és dominar el mig del camp en un partit que no podràs dominar, és Europa. A part, amb Gavi, Pedri i els 4 bons, poder sí que ho pots fer. Però amb que sí, Roberto... No, a veure, ojalà no, Ojalà no, però és que Roberto em fa moltes. Per ritme, no per res, perquè és un bon jugador d'equip ara mateix. Però Roberto, és a dir, Roberto ja ho ha demostrat tot des de fa anys. Ja sabem el partit que farà. Claro. Farà un Sí, mig. Es mou entre el 4 i el 6. Sí, Punt. sí. I a Europa, si vols fer-ho bé, No et serveix un 5. clar, n'estes 8 i 9, sí. Estic d'acord. Bueno, pues, passem a... Com ho veieu el xat? Alguna clau que vulgueu donar al partit? Mentre, si no, passem ja al Kahoot de l'Armengol. Vinga, Kahoot ràpid, Estigueu atents, Kahoot ràpid, avui va en sèrio. Avui és bastant fàcil, Avui. Vinga, va, som-hi. No crec que ens porti molt de temps. Digue'm, Sergi. Ei, jo us he de deixar que necessito el portàtil per veure futbol, però D'acord. faré el Kahoot. Molt bé, feu el Kahoot, nois. Va, prepareu-vos pel Kahoot, tot el xat. Vale, ja veieu el fin, aneu entrant. Vinga, Sergi, fot-li canya al Kahoot, que m'aixaco. Avui Adéu. sí, hi ha 9 jugadors, però jo crec que ho passarem ràpid perquè hi ha ex-Barces, vull dir, hi ha jugadors bastant fàcils. Amb una classificació va primer Javirras, M'he equivocat. segon Mero, tercer Carreroski. Espero que avui també estiguin aquí, almenys els 3 primers classificats. I ja haurem d'acabar la temporada fent una classificació general. Jo crec que en 5 minuts el tenim fet, Vinga, va. Aneu entrant i... Aneu entrant al Kahoot. Avui és de jugadors que han passat pel Manchester United, Kahoot.it i poseu aquest codi que juga aquí per a veure qui fa el Kahoot. Va, Didac, anima't al Kahoot també. Didacs, els dos. Avui en diuen 4 persones, esperem un minutet més. Vale. Falta Javirras de l'any passat. Jo vaig de mirar La- aquí, no? la jornada passada. No, allà. Allà en directe. Bueno, mires que ens deixen. Aquí ens pregunten com s'escriu, estem ja gestionant-ho. Va, som-hi, animeu-vos, que hi ha més gent al xat. Us poseu en aquest enllaç que he posat i poseu el pin de juego. Vale? I veureu a la pantalla que ja surt el vostre nom, d'acord? Vale, Sí, sabem el delay, Carreroski. Va, Sí, som-hi, el Gonzalo, delay apunta't al Kahoot. Vinga. Entres tu, Gonzalo. Didac, ja estarà al Kahoot també. Vale. Crec que Qui falta més? Crec que Javirras perdrà el seu trono. Javirras, S'ha subscrit, però sembla que no entre. necessitem el Kahoot. Donem una estona més a algú que es vulgui apuntar, que ho digui pel xat, que encara no ho hagi fet. Que sapigueu que després, mentre aprofito per dir, que sapigueu que després hi haurà... Què no foto aquí? QR. No, apunta, posa Kahoot.it i poses aquest pin. Que sapigueu que després del partit, si tot va bé, hi haurà el piti de després, Sí, sí. Amb l'1x1 i la secció Bueno, del Sergi, sí, passem. Semàfor. Si passem. Bueno, clar, si ens foten una debacle, mos anem a dormir. Igual no se'ls va donar la cara. Bueno, Ok, comencem Gonçal, el Kahoot. tens, no? Gonçal, com ho tens? Sí, va ràpid, va ràpid. Ai, no em foqueu cap allà, perquè si no veureu el teu pantalla. No veuràs. Després. Vale, Va, som-hi. Va, vinga, va. Ja som tots els que Set. participarem. A tope. Vinga, avui secció express. Jugadors que han passat pel United. Vale. Fàcil. Heu d'endevinar qui és, Teniu 4 opcions. Com més ràpid responeu, abans passarem de pregunta. Vale. Vale, aquí tenim el primer. Jugador de la cantera de l'Espanyol va saltar a la cantera del United i del United a l'Almeria. Qui és? Puigmal, Akieme, Robertone o Chumi? Vale, hi ha hagut fallos tècnics, no? Diu el Sasso. Vale, ja, jo us diré els colors. Puigmal vermell, Akieme blau, Robertone groc, Chumi verd. Falta un per respondre.
Porque como se lo toca y no se toca. Tío, piensa igual. Vale, crec que era ese, güey. Vale, va, som-hi, seguim. Hòstia, encertat. Vale, Puigmal. Ho fallat molt, no era Robertone. No l'he encertat. Jo també. Va, següent. Tu perquè ho sabies. No era de començar el primer. Fàcil. Doblete, sembla que us he agafat la resposta. Vale, segon. Jugador de la cantera d'Alemanya, d'equip d'estranys, cap al Bayern, i passa al United de l'equip del 16. I actualment està retirat des de l'any 20, bueno, des de l'any 2020. Vale, ja el tinc. Van Nistelrooy, Solskjaer, Schweinsteiger o Ebra. I d'aquests ha passat pel United. Van Nistelrooy, Solskjaer, Schweinsteiger o Ebra. Però has de mirar... A veure, Capurros, has de mirar la trajectòria. Vale, fa tu un per respondre, Jo. Què he de ficar? Schweinsteiger, l'ha acertat tothom, menys un. Jo. Joder. Vale. És que l'he escoltat. Mero i Robbins, primers. Va. Vinga. Tercer. Ah, i passa l'últim? Jugador de la cantera del Barça, dels anys 96. Tota la cantera del Barça. Després del Barça, temporada 2015 es queda sense equip. Després se'n va al United, Standard de Lieja, i actualment està retirat, que es va retirar l'any 18 al Middlesbrough. No fàcil. Alexis Sánchez, Ibra, Laurent Blanc o Valdés. Home, de la cantera del Barça només n'hi ha una aquí, cabron. Vale, pues penseu tu, a veure quins piquets, no? És que, clar. Bueno, algú que s'ha equivocat. No, Valdés, no? El Valdés. Algú ha ficat Laurent Blanc. Yo me he dicho el Valdés, este gran manera. Bueno, com veieu, ja arriba l'antiperico. Menos que líder. Vinga, es queden 4 minuts. Has de respondre més ràpid, si no rebent. Sí, sí. Vinga, Com va. otro Barça, que con eso va negado. Jugador suec, Ah. que actualment està retirat, es va retirar l'any 2010, i que va jugar al Barça i al Celtic, i al United, òbviament. Lindelof, Elanga, Ibrahimovic o Larsson. Aquest l'he sabut jo, és el blau. És el blau. De puta, que El comentat. blau, no. el blau grana. Això és el verd. És el verd. Em va passar a mi l'altre dia. És el que m'ha passat a mi l'altre dia, tio. Vamos, que el verd, ¿no? Sí, però ella ha dit... S'ha equivocat amb el color, em va passar a mi l'altre dia. Rosturio és segon, Es demostra que és el subscriptor. Un altre fàcil. Molt curtet. Jugador de la cantera de l'Anderlecht, cap al Charlton, del Charlton al United, i ara a l'Almeria també. Leo Baptistao, Lázaro Vinicius, Luis Suárez o Ramazani. Home, per Suárez. l'únic que juga a l'Almeria. Ulla! Com el que juga a Almeria. Merda, n'hi ha un altre. Aquest sí que el vaig pensar, Aquest sí que vaig pensar. Quin jugador és, nois? Qui ha passat pel United d'aquestos? Merda, no hi he pensat. Bueno, no sé si he fet bé o no. Ah, Tomàs. Ramazani. Ah, vamos! Bon jugador, Ramazani. Un jugador per jugar a Almeria. Vinga. Següent. Està molt radical, tio. Vinga, ràpid. Aquí Aquí no no t'espai. ho sento, no es veu una merda. Jugador portuguès Sí? o de cantera de Portugal. Dis on juga Cap al ara. Besiktas, ara juga al Rayo Vallecano. No, al Zaragoza. A Saragossa, vale, ja sé qui. Al Zaragoza juga, no, ara. I ha passat pel Rayo molts anys, Sí, no? i ja està el Rayo ara també aquest any. Falcao, Patricis, Bebé o Raúl de Tomàs. Patricis. Jugador convocat amb la selecció de... És bebé, capullo. Ara estan responent la gent, Ah, tio. hòstia. Aquest tio entente. Vale, No, però a mi no em poden fer cas. Ai, ai, ai. Veus? Romero i Carrerowski, dalt. Didac tercer. M'ha aixecat. Hola, desde Belmont. Opa, anem a la base. Va, diguis. Vale. Tapa en el rancho. Bueno, un jugador d'Angola, Sí? ha passat pel United, Sí? ara actualment juga al Racing Madrid, i va passar pel Cornellà, pel Rayo, Polins, Igaló, Diop o Manucho. Claríssim i Galo. Claríssim Igaló. Claríssim i Galo. Home, és d'Angola, Claríssim i Galo. és angoleny. Però ara és el Racing Madrid, Igaló. No, no, estic fent per despistar. Manucho. Manucho. Tens molt poder d'influència. Sí o no? No poder Ei, d'influència. Manucho! Au, no m'he fet cas. Carrerowski, Didac i Mero, segueixen a dalt. Ja acabem, Ja acabem que anem al futbol just a temps. Vale, jugador italià
que va saltar el Parma al United, No, no ho trobo. tot de cantera, Sí? pel Villarreal, per la Fiore, Celta, actualment juga a l'Espal, Claríssim. Era molt bon jugador. s'ha quedat va trencar el Girona. molts cops sense equip. Giuseppe Rossi, Darrer el cap, eh? Macheda, Possebon. Qui? Possebon. Pues ser bueno. Algun dia he ficat difícil, tio. Que és un Doraemon, això. Hay un Pokémon. Algun difícil de posar. Líder absolut. Què, ficarem el futbol també o no? Ai, què? Manuel. Bueno, no tinc falta. Qui falta per contestar, Gonzalo? No, però ja omitir, està algú s'ha un desconnectat. 9%. Omitir, que se li acaba la bateria. Vale, vale, ja està. Mero Carrerowski, Didac, Buah, vaig sobrat, eh? los últims, ja. Porto 2.000 punts, quasi. Ja acabem. Vinga, jugador Ajax juvenil. Cantera del Barça a fondo. United, Celta, Alavés. Espanyol. Espanyol, eh? Actualment retirat des de la temporada 2011. Vale. Jordi Cruyff, Laurent Blanc, Marc Hughes o Stoico. Molt bé, ben posat, Ojo, aquest jugador espanyol. Aquest és difícil, eh? Barça, Espanyol, United, Celta... Passa'l, perquè si ha contestat tots el Gonzalo. No, és que em falta un, per respondre. El Gonzalo. Jo, passa, passa. No, falta un altre, ja està. Ah, vale. Falta un altre, tio. Marc, qui tens en ment? Didac segon, Carrerowski fallat. Carrerowski fallat. Nois, porto 2.000 punts. Nois, l'últim. I anem cap a cara al futbol. Esparta juvenil, PSV juvenil. PSV, Under 17, Dinau, United, Lyon, Barça i ara l'Atlètic de Madrid. Molt clar, no? Qui és aquest jugador Xupa, que ha de jugar a l'Atlètic de Madrid? Però buscant xupa, eh? No, te lo veo. Ai, compartirem xupa? Què? Queda algú per contestar? Jugador de l'Atlètic de Madrid. Vale, de pa, ja en sap tothom. Vale, classificació final. Classificació final, nois. Pep Carrerowski tercer. Perdem punts. Didac segon. No ho guanyem, eh? És el Gonzalo. Ja he començat. Jo que tanteig. Mero primer. Veritat, Mero. 2.000 punts sobre el Didac, eh? Molt fàcil, El nois. Didac diu que només té cultura de FIFA. Aquí em matxacaries. Un dia hem de fer jugadors del FIFA. Vale, un dia... Mític jugador del No, FIFA. per cartes, per cartes. Vale. Castolo, Castolo, Pessi, espectacular. Nois, Tanquem ho directe. deixem aquí, tanquem prèvia, ens veiem Al al post. postpartit, just quan acabi, vale? Donarem la cara. Visca el Barça a tots. Visca el Barça. Pues la màfia!